Doncs moltes gràcies per ser aquí, sobretot el públic. Gràcies al Confuci, Institut Confuci. No és la primera cosa que fem junts i hem fet moltes coses a Confuci mateix, cicles de cinema i cinefòrums, i sempre és un plaer. I moltes gràcies al FIC, que com diu el Ricard, va ser estranyíssim, perquè vaig rebre el mail, la proposta per fer aquesta xerrada, i vaig dir al FIC. I després la Xiaofang em va dir, i el que ho prepara tot, el que programa, és el Ricard Vall. Hòstia, primer de bàsica, estem parlant dels anys 80. Moltes gràcies. Jo vinc aquí a parlar-vos sobre això. Aquest és el títol de la meva xerrada. L'he fet alguns cops, l'he fet a Salamanca, l'he fet a Vic, l'he fet a uns quants llocs, i és una conferència que ja hauria de canviar el títol, perquè dic en el cinema xinès i hauria de posar cultura xinesa en general, perquè aquí parlaré de cinema però també parlaré una mica de literatura i música, rock and roll. Rock and roll no serà l'única música que us presentaré, l'única música del segle XX moderna xinesa que us presentaré aquí. Hi haurà molta més cosa. Aleshores, jo no miraré d'oferir-vos cap tesi, sinó un recorregut, unes pinzellades. Anirem des dels anys 11 fins més o menys l'actualitat. És a dir, serà un recorregut que en 1 hora i 20 minuts tampoc podrem explicar, ser massa posar un periscopi, un microscopi, i anar-nos a fixar punt per punt què hi ha, sinó que farem unes quantes pinzellades. Si hi ha qualsevol pregunta, jo prefereixo que em pregunteu directament. Jo a les meves classes m'agrada. Vull dir que si teniu preguntes, em pregunteu directament, em pareu i pregunteu i responc. Millor que quedar-nos fins al final. Potser que hi ha moltes preguntes que a vegades es queden i desoblides quan s'acaben la xerrada. He dividit la conferència per períodes. Primer farem el període republicà, parlarem de la representació de la joventut i sobretot, a mi el que m'interessa molt en aquestes xerrades que faig sobre aquest tema, és incidir en el que és la cultura juvenil. Una cosa és la cultura on podem veure joves, novel·les on podem veure joves, pel·lícules on podem veure joves, i l'altra és literatura o pel·lícules fetes per joves, o música feta per joves. Això és molt important tant aquí com a la Xina, com a tot arreu. Jo recomano molt un llibre que es diu Rastros de Carmil, publicat per Anagrama, és una història del punk, i és Gödel, és un gran sociòleg. Rastros de Carmil. Després us ho apunto. És una història meravellosa sobre el punk. Va veure quina és la genealogia del punk i una de les tesis és que la cultura juvenil realment neix al segle XX. Neix quan els joves tenen diners per poder comprar. I neix quan es fa també una cultura de masses. La cultura de masses vol dir l'invenció del disc, o vol dir el cinema, o vol dir... És a dir, quan la cultura, es crea una cultura popular més enllà de les èlits, dels salons, etc. Això comença més o menys als anys 10, 20, ja veurem. Després anirem a la instauració de la República Popular, canviarà absolutament, com tota la Xina. La instauració de la República Popular ho canvia tot, també canviarà la representació, en aquest cas sí, de l'art, de la representació de la joventut feta per l'art. Aquí sí que no es donarà gaire una cultura juvenil feta per joves, sinó que serà una cultura piramidal, feta des de dalt cap a baix. Ho he subdividit. També veurem una mica què és la revolució cultural, on la joventut la joventut és el subjecte revolucionari, per primer cop, segurament, el que és la història de la República Popular. Veurem el període post-revolució cultural, quan entra a governar Deng Xiaoping, quan mor Mao Zedong, i més o menys el país s'obre, la Xina s'obre el rock and roll, per exemple, o s'obre a moltes disciplines que no s'estudiaven durant la Revolució Cultural i que es comencen a estudiar. Hi ha molts professors universitaris que van a la Xina, per exemple, a Pequín sobretot, etc.
I després farem un post-Tiananmen. Un post-Tiananmen, és a dir, aquest període s'ha de dividir al 89 i del 89 al 2000, que és quan hi ha l'incident de Tiananmen, i aquí sorgeix una altra nova cultura juvenil, com veurem. I després, res, a mode d'epíleg, perquè no tindrem gaire temps, veurem una mica què s'està fent ara de diferent. Per posar-vos en context històric, 1911, que la dinastia Qing, un sistema imperial fet a nivell històric que podem dividir per dinasties, des d'anys immemorials. Tot aquest context s'acaba en 1911. 1912, Sun Yat-sen és president de la república, de la nova república, dura uns mesos, i del 12 al 28 la Xina és un caos. És un país totalment desvertebrat, on els governs estan constituïts, molts d'ells, per senyors de la guerra. Senyors de la guerra locals que tenen el seu propi exèrcit i que alguns ho van fer bé i alguns no. Però no hi havia una unitat nacional, que aquesta unitat nacional s'aconsegueix més o menys a partir del 28, quan Chiang Kai-shek i el Kuomintang, que és el nou govern més important de la república, entren a Xangai, entren a Nanjing, estableixen la capital a Nanjing i més o menys sí que posen ordre a través d'aliances, sobretot, amb aquests senyors de la guerra. Després, tot aquest període, de l'any 28 al 37, hi ha aquesta dècada de Nanjing, que és l'edat daurada, segurament, de la cultura de Shanghai, com veurem ara, i del 37 al 45 es dona l'ocupació japonesa de molta part de la Xina. Shanghai i Nanjing, Nanjing és la capital, són ocupades a partir de l'any 37. La Xina entra en guerra molt abans que nosaltres, és a dir, ells entren en guerra l'any 37 i acaba la guerra l'any 45, quan els japonesos es retiren. Però del 45 al 49 tenim una guerra civil entre el Kuomintang, Chiang Kai-shek, i el Partit Comunista Xinès. Un partit comunista que s'havia fet molt fort durant la guerra contra els japonesos. Un partit comunista que havia estat al camp, havia après molt, que va guanyar la guerra, bàsicament, fent guerra de guerrilles. La cosa que inspirarà Ho Chi Minh per la guerra de Vietnam, però aquesta és una altra història. Entrem ja en matèria. Joventut. Moviment del 4 de maig de 1919. Això són uns esdeveniments que passen el 4 de maig de 1919. Estudiants de la Universitat de Pequín surten al carrer, van a Tiananmen. Per què van a Tiananmen? Perquè el 19 s'ha acabat la Primera Guerra Mundial i en els pactes de Versalles, Shandong, que és una província que hi ha a la costa i que havia sigut dels alemanys, amb els pactes de Versalles, amb les conferències de Versalles, de tots els aliats, concedeixen Shandong als japonesos. Hi ha una protesta de molts estudiants que van a Tiananmen i això és important perquè realment és segurament l'esdeveniment més important del segle XX. Per què ho dic? Perquè a partir d'aquest moment canvien moltes coses. És gràcies a aquest descontent, per exemple, que es crea el Partit Comunista Xinès, l'any 21 a Xangai, en un lloc que, per cert, ara és un centre comercial. Es diu Xintiandi. És una cosa molt curiosa, molt divertida. Però és que a partir d'aquest moment es crea, per exemple, una revolució cultural, una revolució de la cultura, un renaixement cultural. Es busca renovar totalment l'art, la literatura, el cinema, etc. Veiem la publicació de Nova Joventut, que és un diari que ja portava publicant-se des d'abans del 19, però que a partir del 19 serà molt important. És el lloc on Lu Xun, el pare de la literatura moderna xinesa, publicarà els seus contes i on serà la publicació que tots els joves de l'elit, perquè saben llegir i escriure, universitaris, que aquí seran aquestes universitats on sortirà el caldo de cultiu pel Partit Comunista, etc., per la classe política, també per l'elit cultural, doncs serà la publicació que llegiran, que compraran setmanalment, bàsicament. I veiem, per exemple, la introducció de la música groga, el jazz. Shanghai serà la capital del jazz a Àsia, una de les grans capitals del món del jazz. Molts músics negres
de Chicago, de Nova York, de Nova Orleans, van viure uns anys a Xangai. Que és una cosa que s'ha estudiat poc, però que és molt important. Anaven a Xangai i eren tractats com a éssers humans, no com als Estats Units. Hi ha biografies, fins i tot, d'aquests músics de jazz, i alguns eren bastant importants en aquell moment. Li Zhenhui és el pare de la música moderna xinesa, del jazz, del jazz, de la música de coristes, del ragtime, una mica, de tot aquest tipus de música que venia de fora, però sempre inseria unes característiques xineses, sobretot amb la veu. Sempre eren música de jazz amb una veu femenina que cantava de manera tradicional xinesa. Si hi hagués temps, després us podria posar alguna peça, us puc recomanar una cantant molt famosa, Zhou Xuan, seguro que és com, no sé, és com el Camarón d'aquí una mica. A nivell literari, veurem que les obres, les novel·les, els contes de poesia dels joves escriptors que comencen a escriure en aquest període estan plens de personatges que són estudiants, que són joves, sobretot llicenciats, que no troben feina, a Xangai, sobretot. En aquest moment, la cultura majoritària es fa a Xangai. Tenim un dels exemples que us he posat és Yu Dafu, que és un dels grans també escriptors xinesos, un escriptor que és molt interessant perquè és un postromàntic, en cert sentit, i que introdueix, en cert sentit, també el tema del sexe en la literatura xinesa del segle XX. Sexe com a metàfora, sobretot. Tenim nits de borratxeres primaverals, bueno, és traducció l'he fet jo, es nota, una mala traducció, segur, que és un conte que tracta d'un noi llicenciat que està en un pis tot el dia escrivint, no troba feina i al seu costat viu una noia que treballa a la fàbrica cada nit. I ell ha perdut tota esperança de trobar cap feina. Un altre conte, que es diu Tremolor, és un dels primers contes de Yu Dafu, parla d'un estudiant xinès que viu a Japó, ell va viure a Japó també, molts d'aquests intel·lectuals havien viscut i havien estudiat al Japó. Tracta sobre un estudiant que està al Japó i que un dia se'n va amb una prostituta japonesa i se sent absolutament culpable, no perquè hagi anat amb una prostituta, sinó perquè ho ha fet amb una japonesa. I això li provoca realment una crisi identitària bestial. Bé, són coses que ara ens semblen bastant estranyes, però que sí que podien ser sentides en aquell moment. Japó era quasi una mica, sobretot a partir dels anys 30, l'enemic del territori, o sigui, era el veí enemic, bàsicament. Mu Xiying, que és aquest senyor, que era un dels playboys de l'època de Xangai, escriu contes molt més vanguardistes i ell se n'en fot d'aquesta figura del jove. Pierrot tracta sobre justament un altre estudiant que està a Xangai i que està enamorat d'una cortesana japonesa, una altra vegada. Tenim aquesta constant. I la japonesa passa absolutament d'ell. Són amants, però té molts altres amants, la noia japonesa. I ell es fa revolucionari. I es fa revolucionari de manera patosa, l'agafen, li fan un interrogatori, ell no diu res, surt i els seus amics, els seus companys del partit, una mica, ja no volen saber res d'ell perquè es pensen que els ha delatat. És una paròdia, una mica d'aquesta joventut recreada en aquesta literatura. Tenim la segona generació de cineastes, que són uns cineastes que debuten a finals dels 20, als 30, i que són la majoria molt joves. Molt joves vol dir de 20 a 35, i ja entren a la indústria del cinema, i el que fan són pel·lícules sobre ells mateixos, pel·lícules absolutament generacionals. Són els primers directors que es polititzen, que creen un cinema de crítica social, de crítica política, sempre tenint en compte la censura de l'època, la censura de la república, i utilitzen ja formes molt modernes, com per exemple aquesta música groga que us he dit abans, el jazz. Es diu música groga perquè groc en xinès vol dir eròtic. És com per nosaltres verd.
Per això es diu música groga. Era una música, el jazz, com també aquí i als Estats Units, que era mal vista en aquest sentit. Les noies i els nois ballaven, això va, no es podia concebre. Doncs són directors que utilitzaran també aquesta música, utilitzaran també, sí que s'inspiraran en aquesta nova literatura, protagonitzada per joves, i en les seves pròpies vides. Aquí us he posat tres exemples diferents de com aquests joves directors retraten les seves generacions. Per generalitzar, tracten per trobar un comú denominador. Sempre parlen d'estudiants que es llicencien i que no troben feina, o de no llicenciats però que tampoc troben feina. Tracten sobretot de la precarietat. Una precarietat que es trobava, que era la que era, una ciutat immensa, gegant, com Shanghai, on hi anava tothom a buscar feina. Jo us he posat una escena, és que no sé si tindrem temps, us he posat tres, però ja us en posaré dues només, perquè veieu més o menys com són aquestes pel·lícules i perquè veieu també una cosa interessant, però us ho poso, ja vaig parlant per sobre. Es veu, Perfecte. 姐姐，我去煮饭去。再过从前那样生活。Vale. Veureu que aquest cinema és també profundament romàntic. És a dir, no ens trobem un Ken Loach, no ens trobem un cinema que veu molt també del cinema Hollywood, no ens trobem el cinema socialista que vindrà més tard. Trobem melodrames plens de comèdia, trobem situacions de tendresa, d'amor, d'alegria, dins d'un context absolutament precari. També havien de trobar el seu públic. Aquesta actriu, Chow Chuan, és una superestrella de Xina, encara si aneu a Xina, a algun restaurant, potser trobeu algun cartell de Chow Chuan. És un mite vivent encara a la Xina. Protagonitzen gags, Charlotte és molt important a Xina, Walt Disney és molt important, les pel·lícules de Mickey Mouse. Fixeu-vos com introdueix el tema d'haver de pagar un lloguer enmig d'una situació absolutament còmica. Pel·lícula dirigida per Yoe Muchi, per cert, el director de la tesi. 怎么样？房钱收了没有？给了一块洋钱。洋钱，傻瓜，把洋钱拿来干什么？洋钱现在不好用了。洋钱不好用，笑话！洋钱不好用，用什么呢？你不懂，从今天起，谁用洋钱就吃官司了。吃官司。拿来我去换。 陈先生，这块洋钱给我抢张票子好不好？为什么？洋钱是铜的吗？不，洋钱现在不好用了。你不知道吗？不好用。说笑话了。那么你还我吧。你没票子吗？没有。El cinema xinès aquí no ha arribat. 好吧。És clàssic.
什么东西响啊？Bueno, 是那个房东。 més o menys aquesta és la idea. 他说是 Aquesta escena capta molt bé el que era l'esperit d'aquest cinema. Que és encantador, per cert. Sí, sí. Esta se llama Los Ángeles de la Calle. Street Angel, os lo pongo en inglés porque es como lo encontraréis en YouTube. Pero Los Ángeles de la Calle. T'hi puc passar després el PowerPoint? Puc passar, Si voleu, després m'escriviu al mail i us passo PowerPoint. Cap problema. Està tot apuntado. Perfecte. Molt bé. Sí, us en poso moltes més, realment, a PowerPoint. Ah, en castellano. Vale, ya lo traduzco al castellano, en inglés y castellano. Perfecto. Ahí, espera. Vale. Vale, perfecte. Aquestes pel·lícules, no? Algunes són bastant revolucionàries. Per exemple, en una que es diu Fills i filles de Xina, que és de l'any 35, protagonitzada justament per Yuan Muji, és on, per exemple, es canta per primer cop la marxa dels voluntaris, que és una cançó que va composar Nier en aquell moment i que acabarà sent l'himne de la República Popular Xinesa. És a dir, l'himne que hi ha ara a la Xina formava part d'una banda sonora d'una pel·lícula de l'any 35. Una mica per contrarrestar això, la República, recordem, Chiang Kai-shek està governant des de Nanjing, promouen el moviment de la nova vida. El moviment de la nova vida, sobretot amb la seva dona, Sun Mei-ling, que el que fan és crear un moviment que no va tenir especialment èxit, però va ser un intent de neutralitzar tot el que s'estava donant en quant a revolucionari, pseudo-revolucionari encara. I es creen un moviment tant teòric com pràctic. Us he posat, per exemple, una pel·lícula, National Customs, aquesta Luo Mingyou i Shen Xiling, que el que promouen són uns valors confucians, però barrejats amb certs valors cristians. Chiang Kai-shek era cristià, com Sun Yat-sen. Això és curiós, els pares de la República no eren cristians, els dos. I té trets del confucianisme, del cristianisme, del feixisme italià. El feixisme italià influencia moltíssim, no només aquest moviment, sinó molts altres. Aquí fa un gir bastant a la dreta, ja l'havia fet, sobretot a partir de l'any 28, Chiang Kai-shek, un gir a la dreta, i sí que s'emmiralla bastant en els nous feixismes. De fet, Chiang Kai-shek es feia dir el generalíssimo, Franco. Era bastant fan de Franco, curiosíssim. Chiang Kai-shek era fan de Franco. Es feia dir generalíssimo. Tot connecta una mica. I també un cert pensament nacionalista japonès, unes teories racials que s'estaven creant al Japó de l'època i també ho adaptaven. Per exemple, promovien la importància de l'esport com a feixisme italià i de les tradicions. Sun Mei-ling està aquí cosint com una dona devota, com una mare devota està cosint uniformes pels soldats. Són valors tradicionals que volen promoure davant de tot el que s'està donant a nivell artístic i intel·lectual. Acabem la República. Ja us he dit que faríem pinzellades, ens podríem estar 2 hores parlant de República. Anem ara a la República Popular. Canvia absolutament tot. Segurament ja coneixereu moltes més coses de la República Popular. Teniu Mao Zedong, guanya la guerra contra el Kuomintang, entre Pequín, la capital serà Pequín, amb Mao Zedong,
I aquí us he posat 4 anys importants. L'any 49 s'instal·la la República Popular, del 58 al 62 es dona el gran salt endavant. El gran salt endavant consisteix en col·lectivitzar, en fer grans comunes i en industrialitzar l'economia, és a dir, en crear una indústria sobretot basada en l'alumini, en el ferro, i el pla no surt bé i acaba sent bastant desastrós i l'any 62 Mao Zedong és apartat del que és el govern i entren Liu Shaoqi i Deng Xiaoping. Una cosa que ens fa també treure alguns tòpics, treure's del cap alguns tòpics, moltes vegades compara Stalin amb Mao Zedong, no és el mateix. És a dir, sí que el Partit Comunista Xinès tenia mecanismes i segurament estava molt menys unit que el que era la URSS de moment. Hi havia moltes més baralles, moltes més guerres civils i moltes més idees alternatives a les que s'estaven donant. De l'any 62 al 66 tenim el període de liberalització, és a dir, s'intenta treure la idea de les comunes, s'obren els mercats de nou, etc. I al 66-76 tenim la revolució cultural. Mao Zedong estava apartat i a partir del 66 es dona una reivindicació a Mao Zedong. Si coneixeu el llibre Roig de Mao, es crea aquesta època, la revolució cultural. Què es fa? Sobretot es crea un nou subjecte revolucionari, que és el jove. El jove que no ha patit les fams de gran salt endavant, que no ha patit les guerres civils i que seran cridats a pagar els professors, a castigar-los, a castigar els intel·lectuals, etc. i a perseguir dretans, el que es considerava dretar. És un moment que a vegades es parla. El Partit Comunista Xinès és l'únic partit de la història que s'ha intentat suïcidar. Doncs això passa en aquest període. Com queda la joventut reflexada? Doncs com us he dit abans, és una cosa ja piramidal, es crea de dalt a baix. Moltes vegades, moltes pel·lícules que es fan, per exemple, els directors són molt de menys. De fet, són directors que, si busqueu la carrera, molts d'ells no en tenen. Són foscos, obscurs. Són, sobretot, pel·lícules creades en les productores i sobretot els despatxos dels funcionaris. I tenim dues coses molt interessants que s'estan estudiant moltíssim ara i que són realment interessants, que són aquestes dues línies de tractar la joventut. Es crea un relat de la conversió, el relat de la conversió, això m'ho invento jo, és aquell relat en el que veiem tant en llibres, en novel·les, contes o pel·lícules la conversió, és a dir, normalment un jove, una jove, sobretot, que troba un mestre, que el mestre normalment és un llicenciat o un estudiant comunista i li ensenya què és el comunisme, que això deriva de mica en mica a una noia pagesa, en moltes pel·lícules, molts contes i moltes novel·les ho trobarem, una noia pagesa que viu en el camp, en un poble, on arriba l'exèrcit de lliberació popular, popular de lliberació, ja sigui en guerra contra el Kuomintang o contra els japonesos, i un dels soldats s'enamora de la pagesa i la fa entendre que el millor és optar per la revolució comunista. Això és el que anomeno relat de la conversió i serà una cosa que es criticarà molt a partir dels anys 80, com veurem més tard. I després tenim la nova biografia, li dic així, perquè és una mica com uns nous sants, els nous màrtirs. Això no ho trobem només a la Xina, ho trobem a la URSS, ho trobem a tot arreu. Els nous màrtirs són, sobretot, joves que s'allisten, joves soldats, dones joves també, que es sacrifiquen la seva vida per l'ideal comunista i per un futur socialista. Segurament el més famós és Lei Feng. Lei Feng és un personatge, no se sap si és real o no, el cas és que es diu que un noi va morir l'any 62, 63, no sé, Xiaofang, 63,
62, 63, és igual. I va morir, un accident de camió, i era un gran devot de la revolució i un gran devot de Mao, i era un gran boy scout. Era un noi meravellós, que es sacrificava, que ajudava les iaies, ajudava els cecs a passar per la via. Un àngel del civisme, una mica. I el que es fa, el que es crea, això sí que se sap, és una espècie de dietari de Lei Feng. Un dietari de Lei Feng que pots llegir, moltes proclames a Mao, etc. I és segurament el gran paradigma. Lei Feng té fins i tot un museu, hi ha un dia de Lei Feng a la Xina. Doncs aquesta és la classe de joves que es plasmen en aquest nou cinema socialista. També la literatura. Ja tinc una escena... Ara ens anem al que és ja el període de reformes. Mao Zedong mor l'any 76, la revolució cultural s'acaba l'any 76 i s'obre un període, un petit període de transició, i quan Deng Xiaoping, l'any 77-78, arriba al poder, doncs fa una mica el mateix que havia fet amb Liu Shaoqi quan van apartar Mao després del gran salt endavant. És a dir, intentar liberalitzar l'economia del país. Obre les portes, queden mesures perquè es creï una economia de mercat, s'obren McDonald's, fan discoteques i arriben professors de fora, professors xinesos també viatgen a fora, hi ha més intercanvi, etc. Això, aquí veiem Deng Xiaoping en la seva primera visita als Estats Units, que es va posar un barret de cowboy. Clar, aquest és un moment en el que es passa dràsticament de la revolució cultural aquí. El tema és que, en el fons, els que guanyen són els que durant la revolució cultural estaven a les presons. Això ho hem de tenir molt en compte. Durant aquest període, des de l'any 78, sobretot fins a l'any 85, es fan moltíssimes novel·les, contes i moltíssimes pel·lícules sobre la revolució cultural i sobretot memorialístiques. Gent que havia sigut jove durant la revolució cultural i després ho escriuen. Hem de tenir en compte també que normalment el que s'escriu és negatiu. Això és important perquè a vegades em passa que li passo una pel·lícula sobre la revolució cultural a algun amic i em diuen, ostres, que crítica aquesta pel·lícula, com s'ha pogut estrenar això de Xina? Sí, perquè la revolució cultural està declarada com a període de caos. Ara veurem una pel·lícula que més o menys ho discuteix. Sí, l'estrany és fer una pel·lícula sobre la revolució cultural positiva. És a dir, s'accepta que és un període de caos. I tenim, ara veurem, amb certes pel·lícules de la setena generació. A partir d'aquest període, a partir dels anys 80, es comença a crear realment una cultura juvenil potent, com la que s'havia donat als anys 30, però encara més. Estem parlant ja d'un poble totalment alfabetitzat. Una de les coses bones del maoisme va ser que la gent realment va aprendre a escriure i llegir. Estem parlant ja d'una societat, ja amb excepcions, però estem parlant ja d'una societat on la cultura de masses es pot tornar un negoci, realment. Als anys 30 era diferent, als anys 30 qui llegien i qui tenien temps per llegir i diners per llegir eren a les ciutats de la costa. Ara això canvia bastant. Us he dit abans que la cultura juvenil també ha de ser una cultura de masses. I pot haver un underground, com veurem també, per descomptat. Wang Shuo és segurament el primer novel·lista superventes de la Xina. Chao Fang, seguro, ¿verdad? Era famosísimo. Als anys 90 era el best-seller. Un tio que influeix moltíssim a la joventut del moment. Un escriptor que escrivia coses que no s'havia escrit fins aleshores. Estem parlant d'això, dels baixos fons. Estem parlant de
joves que busquen la seva vida, petits gàngsters, fins i tot traficants de drogues, l'AMPA, el lumpen, paquinès, molt paquinès. Reflexa totalment tot aquest món que havia estat invisibilitzat. Havia existit, però no s'havia retratat mai. Això ho fa Wang Shuo en aquest moment, escrivint d'una manera molt punk, i molt, de fet li diuen l'escriptor hooligan de la Xina, i Wang Shuo es fa tan famós que quasi tot el que escriu, tots els contes, novel·les que escriu, ho adapta al cinema, fa l'adaptació, al guió. Aquí us he posat tres exemples. Tower Shutters és els fabricants de problemes, de Mi Jianshan, de l'any 88, que és una pel·lícula sobre uns joves que no tenen feina i creen una empresa amb la que es dediquen a realitzar els somnis d'una persona. Les persones que, per exemple, hi ha un personatge que somien ser Patton, el general Patton, durant un dia i tenir gent al seu servei, soldats, i donar ordres i tot això. Llavors el porten en un camp, allà amb figurants i soldats i amb cotxes de militars, etc. I allà li fan que s'ho passi molt bé, interpretant un general. Una crítica, sobretot, a la nova societat que està sorgint, aquesta societat on tot es pot comprar i tot es pot vendre, i fa una certa sàtira, a la vegada que retrata una joventut. Bastant més. Sí, bastant més. És una llàstima, Wang Shuo no s'ha traduït res. I és una cosa que tinc al cap. Perquè no dona gaires concessions. Són personatges a vegades adjectes, negatius, absolutament repugnants, de principi al final. Ara en veurem un. El segon, Samsara. Samsara tracta, Samsara no té traducció, és la paraula budista, parla d'un fill d'herois de la revolució, un fill d'una parella que eren soldats morts al servei, que té una pensió vitalícia i s'avorreix tant que trafica amb drogues pels carrers de Pequín, fa trepitgeos. És un personatge absolutament repugnant. I s'enamora d'una ballarina i hi ha una certa història d'amor pel mig, però retrata la història d'un jove absolutament avorrit, absolutament nihilista. És a dir, trafica amb drogues com podria fer qualsevol altra cosa, bàsicament per divertir-se. Això és Samsara. I Half Flame, Half Brine, meitat de flama, meitat de brine, com ho podríem traduir? Sí, Xiagang és el retrat d'un gàngster i una noia que acaba prostituint-se. És una història d'amor. És això, joventut, o sigui, retrata aquella joventut que no ha agafat el tren del mercat, el tren d'aquesta nova Xina que s'està enriquint, aquesta Xina que està creant milionaris cada dia, o negocis, i la gent li va molt bé. A aquests joves no els hi va gens bé. Són joves que que malviuen, viuen com poden. I aquí tenim la quarta i la cinquena generació. Aquestes dues generacions canviaran totalment la història del cinema xinès. És a partir d'aquest moment que el cinema xinès, per exemple, el veiem als festivals de cinema. Aquí us he posat 3 directors bastant poc canònics, perquè retraten, és pel que m'interessa en aquesta xerrada. N'hi ha molt més canònics. Si em passeu un mail, us els puc aconsellar, us els puc recomanar. Aquesta nova generació, sobre la quarta és aquella generació que acaben la carrera de cinema l'any 66, és a dir, quan comença la Revolució Cultural. Això no us he dit, però durant aquests 10 anys de Revolució Cultural els estudis pràcticament tanquen, es fan òperes revolucionàries, però no es produeix de manera regular, per tant, no fan res durant 10 anys, no poden dedicar-se al cinema durant 10 anys, i quan s'obre el país, amb Deng Xiaoping, són professors de la quarta generació de la Universitat de Cinema de Pequín. Chang Nuanxin, que és la primera dona,
directora, és primordial, és cabdal, és una directora que aquí no es coneix gens. I sense ella segurament no hauria passat res, que va passar més tard. Ella destaca com a cineasta i com a teòrica, és una de les introductores dels nous cinemes de la Xina, de la Nouvelle Vague. Ella aposta per un cinema que no només sigui ideològic, ja estàvem cansats de la revolució cultural, anem a crear personatges de carn i ossos, amb els seus conflictes, etc. I això ho contagiarà els directors. Zhang Yimou, que és segurament el més famós, Chen Kaige, Jiang Wen, que està entre les dues generacions, també entre la cinquena i la sisena, i això ho veurem també en les seves pròpies pel·lícules. Això, es crea també, això que us he dit abans, el relat de la conversió. Molts dels relats que veiem durant la Revolució Cultural aquí seran contestats, seran invertits. Es faran coses que comencen igual, històries que comencen igual, segurament que molts dels relats de conversió, però acaben d'una manera segurament no tan positiva, com vèiem en el cinema socialista. Són pel·lícules que problematitzen molt més el passat, sobretot. I aquí tenim 3 exemples de pel·lícules fetes per aquests directors sobre la Revolució Cultural. Hi ha una obsessió per la Revolució Cultural, bàsicament perquè aquests directors la van viure de molt jovenets. De molt joves, i molts d'ells van ser guàrdies rojos, molts d'ells no, molts d'ells com Jiang Wen, per exemple, era una mica més jove, i aquí veiem 3 visions totalment diferents de la Revolució Cultural i de la joventut. La primera, Zhang Luanxin, la directora, una joventut sacrificada de l'any 85. Aquí tenim el dietari d'una noia, això passava amb els joves de la Revolució Cultural, els últims anys, els guàrdies rojos els enviaven al camp. Els enviaven al camp a aprendre a ser socialistes de veritat. M'imagino que ho sabeu tots, això. Doncs a Zhang Luanxin també li va passar i, a més, ja fa una pel·lícula, és aquesta, Joventut Sacrificada, que parla d'una noia que està amb la minoria tai, a Yunnan, i allà descobreix coses. Per exemple, descobreix la pròpia feminitat, és a dir, deixa estar el vestit amb el que anava des de Pequín, el vestit d'estudiant homogeni, i es vesteix a l'estil de la minoria tai, i veiem una conversió d'una altra manera, un altre tipus de conversió. Sobretot són relats sobre la pròpia individualitat, dins d'un període històric on la individualitat era més qüestionada. King of the Children, el rei dels nens, Chen Kaige tracta sobre un altre jove que va al camp a una escola a ensenyar durant la Revolució Cultural i troba que ja realment la Revolució Cultural no hi ha arribat. Hi ha progrés ni la Revolució Cultural, no ha arribat res. I The Head of the Sun, el cap del sol, 1994, Jiang Wen, que és el que us he dit abans, una resposta a aquesta perspectiva de revolució cultural com algo negatiu. Jiang Wen, que és un dels grans gamberros, i Wang Shuo, el novel·lista que hem vist abans, el novel·lista dels gàngsters, escriuen el guió d'aquesta pel·lícula conjunta i parla d'uns nois joves que durant la Revolució Cultural també passa que tanquen les escoles durant 10 anys i són joves que estan de vacances perpètues, no van a l'escola. Els seus pares no se sap molt bé on són, alguns represaliats, altres no, però ells es passen la vida al carrer jugant, barallant-se amb altres joves i fent una mica l'animal. És una pel·lícula, a mi em recorda molt el poema de Gabriel Ferrater, In Memoriam, els primers versos, que parla de la guerra civil, i diu, quan va esclatar la guerra civil, jo estava descobrint les flors del mal, de Baudelaire. És a dir, que era un preadolescent. És a dir, a vegades tenim, des de la perspectiva històrica, d'una manera molt homogènia i cadascú ho rep d'una manera diferent segons les circumstàncies. En Jiang Wen, pel que es veu en aquesta pel·lícula, s'ho va passar realment bé, i Wang Shuo. I això ho demostra. Una pel·lícula criticada en aquell moment. Jiang Wen és un dels directors més estimats a la Xina. També és actor. A l'any 89 passa l'incident de Tiananmen, imagino que tots ho coneixeu, és a dir, hi ha les manifestacions de joves des d'abril fins juny, al juny són desallotjats i
això provoca un trauma juvenil que ara veurem. És a dir, és un moment que s'ha comparat molt aquest moment amb el 4 de maig del 19, amb el que hem començat la conferència, i a partir d'aquí també naixeran una sèrie de formes artístiques, sobretot ho veurem en performance, en art, en pintura, etc. Però també ho veurem molt en cinema i en música. A partir d'aleshores es crearà, el país es tancarà una mica a partir de l'any 89. Les universitats no seran les mateixes. Tot això es controlarà molt més. Però, per altra banda, es consolidarà el que és la escena artística i literària, sobretot per la mercantilització. És a dir, molts dels artistes, escriptors que estaven potser vivint als anys 80, als anys 90, Lluquàs, etc. Escriuen les primeres novel·les i seran grans èxits. Veurem com el trauma de Tiananmen, es pot dir així, que ho és, influeix molt una sèrie de directors, sobretot de la sisena generació. Entre altres coses perquè alguns d'ells hi van ser. I, per altra banda, tots estaven a Pequín en aquell moment, i si no hi van ser ho van veure. I són directors que tornaran a fer un cinema generacional. Tornem als anys 30. És una generació que s'assemblarà molt a la generació dels anys 30, que feien pel·lícules sobre joves precaris que no troben el seu lloc en el món. Doncs aquí ho tornarem a veure a partir dels anys 90, a partir del 89, amb aquests nous directors. Són també els pares del cinema independent. Fins aleshores no hi havia hagut cinema independent a la Xina. El cinema estava fet a partir de productores estatals. El sistema socialista de funcionar. Eren productores estatals i s'havia de passar per una censura prèvia, etc. I per altra banda, si tu volies començar a dirigir pel·lícules, t'havies d'esperar uns quants anys. Havies de ser ajudant de direcció, etc. I molts d'aquests joves no es van voler esperar. Van fer les seves pel·lícules, les feien sense permisos, les feien a correcuita, tenen totes un estil molt documental, càmera en mà, bàsicament per escapar de la policia, quan s'havien d'escapar. És una manera molt punk de fer cinema. No veureu pel·lícules precioses com les de la cinquena generació. Les pel·lícules amb una fotografia tan meravellosa que en les que ens tenen acostumats molts directors xinesos. No, són macarres. Ells roden històries, les històries que volen explicar i ho fan com poden. I això, i també aquí neix el que és el documental modern de la Xina. Un documental que ara mateix segurament és de les coses més interessants que es poden veure ara mateix. Els documentals produïts a la Xina per directors xinesos. Han creat una nova tradició. Us he posat tres exemples diferents, de tres línies diferents de pel·lícules generacionals i que tenen molt a veure, aquestes perspectives diferents, amb la personalitat i sobretot amb la procedència de cada director. La primera, The Days, de Wang Shaoxuai, Els dies, de l'any 1993, és un retrat de dos pintors, d'una parella de pintors, de Liu Xiaodong i Fu Dong, que són dos pintors que després es van fer molt famosos, però en aquell moment no. És un retrat, està entre el documental i la ficció, no hi ha on-off ni res, vull dir, és bàsicament Wang Shaoxuai seguint-los a ells durant un període de separació i és una pel·lícula on no passa gairebé res. Estem veient tota l'estona una parella de joves absolutament tristos, amb una precarietat absoluta. Ell ha aconseguit una feina de professor de pintura en una escola, però malviuen. I és aquesta, també, això que veiem als anys 30, és aquesta èlit, perquè no deixa de ser una èlit, són gent que ha pogut estudiar una carrera, però és aquesta èlit que al final se'ls ha tallat les ales, en certa manera. I veiem tota aquesta sensació, és la que està impregnada, aquesta sensació
aquesta pel·lícula, no? I moltes altres d'aquest període. Weekend Lovers, de Luye, és a dir, els amants dels caps de setmana, l'amant dels caps de setmana, és un triangle amorós entre un petit gàngster, que sembla tret d'una novel·la de Wang Shuo, la influència de Wang Shuo, l'escriptor dels gàngsters, que acaba de sortir de la presó i que troba que la seva exnòvia està sortint amb un cantant de rock post-punk de l'època. I és aquest triangle amorós enmig d'una semitrama policíaca noir. I després Unknown Pleasures, de Jia Zhangke. Jia Zhangke segurament és el director que més s'estrena aquí ara mateix, més premiat als festivals. És un director que no prové de Pequín o de Xangai com els altres, prové de Shanxi. Shanxi és una regió minera, aleshores molt pobra, i el seu món és un altre. I ell fa les seves pel·lícules, primeres pel·lícules, són també pel·lícules generacionals, però sobre joves de Shanxi, com això, Plaers desconeguts. És una cançó de New Order, si no m'equivoco, no? De Joy Division. No és una casualitat. O sigui, les pel·lícules de Jia Zhangke estan plenes de música de tot arreu. Enmig d'aquests mons de Datong i d'aquestes ciutats petites de Shanxi plenes de pols, molt diferents al que és el Pequín i el Shanghai que sempre sortien a les pel·lícules. Tenim diversos retrats generacionals de contextos absolutament diferents. Anem a posar una escena. Posa una escena de la segona pel·lícula, The Weekend Lovers, simplement perquè veieu on es feien els concerts. Quina música sonava. I lo de guerrilles que eren les pel·lícules. Espera. Un moment. Surt, Vale. Una música molt post-punk, en el moment. És curiós que el rock and roll, clar, quan apareix així de cop i de cop, ja passen molts anys. Hi ha un rock fosc.他们的心路像被活活刻在沙漠，一个眼看到有许多人很冷漠，他们的情感被活活刻在部落。圣皇陛下，请快施舍你的口粮，让你的孩子们得到必要的成长。圣皇陛下，请快拆除那堵心墙，欲望与幻想就会一拥而上。枯萎的菊花，长大嘴巴，不让这救救我吧！满天雨歇起舞缠绵，细雨滴屏闪向人间。
起了凝望着无聊的世界。Vale. És aquest l'estil. Sí. Molt bona pregunta i que m'he oblidat d'aclarir-vos abans. No? És a dir, és el naixement del cinema independent, és veritat. És a dir, aquestes pel·lícules les paguen els familiars i els amics. I, clar, són pel·lícules que s'estrenen a fora, s'estrenen a festivals internacionals. No es poden estrenar a la Xina, no perquè siguin especialment polèmiques, que algunes sí que ho són, altres no, simplement que salten aquest pas. Volen estrenar ja, volen fer pel·lícules ja. I, a més, com que la cinquena generació, Zhang Yimou, Chen Kaige, etc., havien guanyat premis a fora, aquesta següent generació ho tenien molt fàcil. Eren això, no? És a dir, ells han estat visquent, ara ja molts d'ells, tots aquests, Wang Xiaoshuai, la seva última pel·lícula és meravellosa, de fa 3 anys, que va guanyar el Festival de Berlín, les seves pel·lícules ja s'estrenen a la Xina. Però les primeres, no. És a dir, arribaven, sí, però als circuits pirates. Per exemple, es podien veure moltes vegades a la Universitat de Cinema, es podien veure de manera clandestina o fins i tot més tard amb DVDs pirates, que hi havia un munt de videoclubs pirates a Pequín, a més quan nosaltres ja estàvem. Ara ja deu haver desaparegut això, els videoclubs pirates de Pequín, que eren tot còpies fetes a través de l'ordinador, d'internet. Aquí tenim alguna icona juvenil, Jia Hongsheng, és un dels actors de la pel·lícula anterior, segurament el James Dean del cinema xinès. Va morir molt jove, un actor que va començar sent un sex symbol, un jovenet sex symbol de les noves pel·lícules dels 80, i va acabar molt malament. Es va tornar addicte a les drogues i en el moment de màxima addicció ell no podia treballar en el que era la gran indústria i va padrinar una mica aquesta generació de nous directors, de la sisena generació. Apareix en moltes d'aquestes pel·lícules independents dels anys 90. Moltes d'elles veieu que ni està drogadíssim, i es nota moltíssim, vull dir que ni interpreta quasi. Es va acabar suïcidant l'any 2010, per això us he dit, és una mica com a Kurt Cobain o el James Dean de la Xina, en aquest sentit. Continuant amb el tema de Wang Shuo, si hi ha un altre escriptor de culte pel que és la joventut xinesa dels 90, jo diria que també dels 2000, és Wang Xiaobo. Wang Xiaobo és un dels escriptors més àcids i intel·ligents, segurament, de la literatura xinesa. Va morir també, va morir dels 90. Més important també dels anys 90, va morir als finals dels 90. I és un escriptor que innova en el sentit que les seves novel·les, una la podem trobar en castellà, l'edat daurada, l'edat d'or, l'edat de l'oro, Granza Gutenberg. És un escriptor molt important per la introducció del sexe i la literatura com a armes emancipadores. Un comú denominador de les seves històries, més que jo he llegit, i d'una pel·lícula com aquesta, també dirigida per un independent de la sisena generació, Chang Yuan, East Palace, West Palace, Palau de l'Est, Palau de l'Oest, és la conjunció de la literatura i el sexe, és a dir, de les històries orals, de les històries explicades i el sexe com a gran cavall de batalla contra el que és l'autoritat. Us poso un exemple. 2. L'edat daurada tracta sobre un noi que està al camp, en la revolució cultural, s'embolica amb una noia i tenen una atracció tan bèstia que fan l'amor repetidíssimament i els enxampen. Aleshores els hi fan uns interrogatoris perquè s'autoculpin, s'inculpin, això es feia molt en règims socialistes,
I què passa? Que el personatge masculí explica les seves històries amb aquella noia i el que volen els policies és que continuï explicant. No volen que acabi mai aquell relat. És crear la fascinació per les històries. A més, per les dues pales és encara molt més radical. Aquí, a més, introdueix l'homosexualitat. Tracta sobre un noi jove que està fent... Com es diu ara, dels parcs? Bueno, està buscant un amant en un parc i l'enxampa un policia. I tota la pel·lícula és un interrogatori. I anem veient com el noi jove li va explicant la seva vida i el policia es va enamorant. És a dir, l'està, i a més el jove ho sap. El jove gay ho sap, no? I està lluitant tota l'estona contra la policia en aquest sentit. Sap jugar molt bé les seves armes, explica històries meravelloses del seu passat, totalment fascinadores, i va sucumbint, la policia va sucumbint. Com això, carregar-te l'autoritat a través d'aquests dos elements. I ja tenim el tercer, i amb això ja més o menys acabaré, Zhuge Zhen. Zhuge Zhen és el pare del rock and roll a la Xina. És com, no sé, nosaltres qui tenim aquí, Pau Riba, no? És el pare del rock and roll, és el, ja us dic, és un rock and roll ja una mica molt punk, ja no és el rockabilly de l'Elvis, etc. I hi participa a les manifestacions de Tiananmen. De fet, durant 10 anys no pot fer música, no pot fer concerts a grans sales de Pequín. I té una frase que defineix molt bé el sentit d'aquesta generació. No vam néixer per tenir raó. És una cançó, es diu Ganivet, una de les seves cançons més populars. I ell protagonitza i codirigeix Beijing Bastards, els bastards de Pequín. Una pel·lícula que sempre obligo els meus alumnes a mirar-la i no els agrada gens, perquè és això, és una pel·lícula molt punk, és a dir, la línia argumental queda absolutament difosa però que serveix moltíssim per veure aquest underground d'aquell Pequín dels anys 90, d'aquelles sales de concerts absolutament il·legals i d'aquella nit de Pequín, que ja ara ha canviat una mica. Zhuge Zhen ho teniu tot, a YouTube trobeu fins i tot concerts sencers. I, com abans hem vist amb el que era el cinema i la cultura dels anys 30, trobem també l'any 83 un intent de fer una cosa semblant, però per part del que és el Departament de Propaganda del Partit Comunista. Es va crear la campanya contra la contaminació espiritual. És una campanya que va durar 3 mesos. Deng Xiaoping ho va tallar ràpid. Una altra cosa que ens fa trencar mites. El Partit Comunista xinès hi ha molta gent. És a dir, les responsabilitats a vegades no estem parlant d'una piràmide. I és una campanya que a mi m'interessa moltíssim, una campanya que va passar bastant desapercebuda, però que va ser un intent de tornar als valors no confucians d'aquests moments, dels socialistes, i de veure en l'estranger tot allò que està contaminant a la cultura socialista xinesa, com podia ser el rock and roll, com podia ser tot una mica el que hem estat veient. És una cosa que no va sortir bé, però sí que va influir a pel·lícules com Obsession, Zhou Xiaowen, un dels primers thrillers de la Xina, que tracta sobre un violador i aquest violador es fa violador per culpa de revistes pornogràfiques occidentals. Super naïf, la pel·lícula està molt bé, per cert. Us ho he explicat d'una manera molt estúpida, però la pel·lícula està molt bé. Però el problema ve per aquí, la corrupció ve de fora. I és una cosa que encara ens trobem moltes vegades ara. M'agradaria saber, aquesta campanya, què n'ha quedat. A vegades les campanyes, en països com la Xina, no són tan importants per se com per veure quins prejudicis hi ha, quins prejudicis ja hi ha en la societat. I, com a epíleg, què s'està fent ara? Quines novetats hi ha? Home, la màxima novetat, segurament, és que ja estem molt lluny dels 90 i molt cinema juvenil que s'està fent, ja dirigit per joves o dirigit per no joves, estan entrant dins del que és aquest gènere que existeix a Japó i Corea,
que és l'encena d'instituts, no? I als Estats Units i aquí, no? A tot el món. Hi ha el cinema d'instituts, el cinema de les universitats, no? I és això, molt influït pel japonès i el coreà, no per l'americà. Doncs això, històries d'amor impossible, són històries moltes vegades nostàlgiques, vistes des de la maduresa del director. Tenim So Young, qui jove, la cançó, cert, de Zhao Wei. Zhao Wei és una gran actriu de cinema, que a més és directora, un pel·lículon, per cert, que és una pel·lícula sobre el recolz a la universitat i com aquests protagonistes, com els personatges d'aquesta universitat, quan surten al món real és diferent. És una mica que passa sempre, no? Això intenta plasmar, aquesta pel·lícula. Chang Yi-bai, Fleet of Time, és una altra pel·lícula d'instituts, una història d'amor que es talla per culpa de la universitat. I segurament la millor és Better Days. Better Days, que és bastant nova, aquí faig trampes perquè és una pel·lícula de Hong Kong. A vegades el cinema de Hong Kong i el cinema de Pequín són dues ciutats on es fa cinema diferents, però normalment les inversions del cinema hongkonès venen de Pequín. Doncs Better Days, de Derek Tsang, tracta sobre la relació d'amor entre una noia que està preparant la selectivitat xinesa, que és duríssima, i que coneix a un petit gàngster, a un jove gàngster, i s'enamora. I a aquesta noia li fan bullying. Són una de les primeres pel·lícules xineses on es veu el bullying, el problema del bullying. Per cinema sobre bullying, Japó i Corea. I a partir d'ara, Better Days. I aquí acabo, perquè crec que m'he extès bastant, no? Bé? Vull dir, ara si hi ha preguntes, comentaris, crítiques, aquí estic. Jo tinc una pregunta. Sí. Quina influència hi ha actualment el que seria el cinema americà, el cinema europeu, el que seria la Xina? És a dir, quina permeabilitat hi ha, diguéssim, en aquest sentit? És a dir, dit d'una altra manera, és a dir, aquí ens arriba crec en comptagotes el que seria el cinema xinès a les sales, diguéssim, en general, no? I ara la pregunta és al revés, no? És a la Xina què arriba, diguéssim, del cinema europeu. Cinema europeu poc. Aviam, arriba molt a la universitat de cinema de Pequín. És a dir, per exemple, Jia Zhangke, que us he dit abans, el de Shanxi. Doncs ell és un gran fan de Robert Bresson, de molts clàssics francesos, que sí que poden veure a la universitat. Ho poden veure com vulguin, tenen els seus YouTubes, no és el període de revolució cultural. Sí que, home, ha perdut molta influència el cinema europeu, però a tot el món. El que es fa ara. Pensa també que a la Xina, com a Corea, hi ha quotes als cinemes, que no em sembla una mala idea. És a dir, les quotes fan que hi hagi un número limitat d'estrenes estrangeres a les sales. I, bé, el cinema coreà, per exemple, és un cas de gran èxit. Una de les raons és aquesta. És a dir, els èxits de cada any són realment coreans, no són de Hollywood. S'han potenciat molt el seu cinema. Què arriba? Arriba tot, o sigui, arriba tot. És a dir, poden veure tot. Influència que jo vegi en el cinema, jo crec que la influència europea es va perdre després de la sisena generació. Aquests directors dels 90 sí que coneixien molt cinema europeu, el cinema nouvelle vague francès, el neorrealisme, Almodóvar, això ho coneixien, els de la sisena generació. De fet, Almodóvar és famós a Xina, amb gent que li agrada el cinema. S'influeix? No, poquet. És que a Europa estem fatal, vull dir, que sí que es fa cinema molt interessant, però hem perdut realment pistonada a nivell internacional. Ja, merci.
Mm. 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 Eh, no, molt bona pregunta. També, clar, el futur és un, no? És bueno, un interrogant. Sí que, home, el que s'està veient és que s'ha creat ja Blockbuster xinès, no? Blockbuster, que és el gran èxit, no? I el gran èxit i la gran pel·lícula d'espectacle, no? Vull dir, portem ja uns quants anys, no? S'estan fent molt cinema bèl·lic, s'està fent molt cinema, això, de ciència-ficció, no? Wandering Earth. Clar, aquí, saps què passa? Que els joves que ara estudien cinema a la Xina, és a dir, aquests joves pensaven en festivals internacionals, no? De cinema nació. Ara els joves saben que podran treballar això tota la vida i a més podran cobrar molt bé. I sí, estaran, no? És a dir, hi seran. Si veurem molts retrats sobre... És a dir, si veurem una cultura juvenil pròpiament dita, no, ni idea. És possible que no, perquè tot s'està homogeneïtzant moltíssim també ara. No? I, bueno, cada vegada l'underground és menys underground també, no? I bueno. Per què creus que, quan en els motius creus que Japó i Corea del Sud diguem-ne, han triomfat al món i la Xina no, amb els seus productes culturals? O sigui, una de les meves, dels motius que crec és, per exemple, primer de tot, que la Xina ja té com un mercat intern gegant. Sí. I aleshores, vull dir, pots guanyar molts diners i molta gent et pot veure i tal, vull dir, només si estàs a les plataformes de Xina, si els cinemes de la Xina, per tant, vull dir, no tens aquesta necessitat d'exportar fora, però vull dir, hi ha altres motius i volia saber una mica que segur que hi hagués donat voltes, això, vull dir. Sí, perquè ho saps, No, sí, hi ha molts motius, no? I sobretot és un tema soft power, no? Si veiem els coreans, és a dir, la manera que han tingut de créixer tant, no? A nivell cinematogràfic parlo, no? De créixer tant, d'exportar tant, i de guanyar un Òscar a Hollywood. O sigui, això és demencial, és a dir, no va guanyar Fellini, ni Buñuel, ni Bergman, el guanya un coreà, no? Vull dir que no sabíem que feien cine abans dels anys 90 i en feien, i de molt bo, no? És la manera de vendre-ho, no? La manera de vendre-ho a fora, és a dir, si anem a veure els èxits coreans de cada any, no sé si sou fans de Corea, fans de cultura coreana, no? Aquí arriben molts thrillers, no? Arriben els 3 thrillers que es fan, no? A Corea, que normalment són meravellosos, però el que triomfa a Corea són comèdies romàntiques. No? Oi que sí? No? Però això no ens ho venen nosaltres. No? Jo crec que ho tenen molt clar. Saben molt bé qui hi ha a l'altra part, a l'altra banda de la frontera. I ens coneixen molt. El Japan Foundation, no? Cada any a la Filmoteca financen 2 cicles. No? I són 2 cicles que segurament un japonès ens portaria un pito, nosaltres hi anem. No? Fins i tot un cicle de cinema eròtic dels anys 60 japonès. I això a l'Institut de Cultura japonès, és com si Cervantes posa pel·lícules de los Ozores i les Tesos. Però la sala estava sempre plena. És el soft power, bueno, falten anys segurament. I cada vegada estan més presents, el cinema xinès cada vegada està més present. I a més el cinema és gran espectacle, o sigui, si vas a Netflix ho pots veure, i a les plataformes pots veure molt cinema xinès que potser no s'estrena a la sala, però els grans èxits del cinema xinès ja els pots veure tots. No és difícil. Però bueno, sí. I a més aquí som uns friquis del Japó també, i ara de Corea, però això ja són temes. Sí, segurament el que més...
Sí. Sí, sí, sí. Sí. No, i la ciència-ficció. El TikTok. Però sí, és curiós la ciència-ficció, no? I tants escriptors volent guanyar el Nobel, no? La Xina des dels anys 80, no? I ostres, tantes tesis doctorals de tot el món, no? Sobre literatura xinesa dels 80 i 90, i el que realment triomfa, al final, és ciència-ficció. Això és pam, no? Segurament els xinesos ho van, saps? Ho van percebre, no? És a dir, des del principi. I va ser un accident. No sé. Bé, si us sembla, ho deixem aquí. Escolteu, moltes gràcies per assistir i sobretot moltes gràcies, Ricard. No, a vosaltres. Ha estat un plaer Un honor, el que vulgueu. Escoltar-te, sumament interessant. I bé, i sapigueu que el dimecres que ve fem la tercera conferència. Aquesta és més prosaica, menjar i beure. El títol és molt simple, menjar i beure xinès, a càrrec d'en Manel Oller. Vull dir que és un expert justament en aquesta matèria i que sou convidats i convidades. D'acord? Vinga, moltíssimes gràcies i un aplaudiment, Ricard. Vosaltres.